Quin és el paper, el rol que ha de jugar l'Assemblea Nacional d'ara fins al 27 més enllà del paper i el joc que faran els mateixos partits polítics? Doncs el rol és fer el que sempre ha fet, que és activar aquest país cap a la llibertat. Aquest és el rol que ha de fer, que és ajudar a eixamplar la majoria a favor de la independència. Però els partits polítics tenen el seu full de ruta, l'Assemblea n'aprovarà uns. Quins són han de potenciar simplement els punts en comú o també ha de fer la pressió ciutadana que ha fet fins? Els punts en comú ja els hem signat amb un pacte a què vam arribar, Esquerra Republicana, nosaltres, amb les 3 entitats sobiranistes, amb la voluntat d'anar-lo eixamplant, que és que les eleccions el dia 27 de setembre siguin amb clau plebiscitària i després iniciar un procés que ens porti cap a la culminació de la proclamació de l'Estat català. Aquesta és la idea, amb una negociació amb l'Estat espanyol, amb la comunitat internacional, l'elaboració d'una Constitució. Aquest és el full de ruta, aquest és el mínim comú denominador que tenim pactat.